benvingut, Juanjo. Tu no se m'ha perquè veus que ho tens molt freda. Has vist? No estic gens com els teus temes, Però tu ja te'n pots anar, si vols, Ja el teu ja estaria, del Mallorca. No, és que jo crec que aquesta entrada se pot fer més apoteòsica. Perquè li he donat la mà i no t'ha parescut bé. No, perquè jo... Torna a entrar. Perdona, Juanjo, està un poc revolucionada avui. I ara sí, tornem a rebre amb un fort i calorós aplaudiment en Juanjo Montserrat. Molt bé, hola, Juanjo, com estàs? Què tal? Dos besos. Benvingut. Dos besos. I què és això? Un otaku. Un otaku? Un otaku és una altra cosa, crec jo. Què és això, Juan? No, un otamatone. Això és un otamatone. Això és el de fet de les fotos pel carnet, l'otamatone. Sí. No? Ja, sí, no. O sigui, això és un instrument, això se toca. Sí, això és un instrument japonès. Sí? Barra, bueno, una joguina, no? En la que jo vaig anar a Got Talent. I va deixar tothom flipat. El que més va flipar va ser en Risto Mejide, que em va donar el botó d'or i paperines per tot. Va ser emocionant, només perquè en Risto t'ho doni el botó d'or. No, va ser espectacular. Jo és que no havia vist mai el programa, jo m'he pegat un susto. Jo estava tot i va fer bum! Sí, clar. Aquí no passis pena que no tenim pressupost, per tant... Això mirava, no? No. Aquí anant justats tenim molta creativitat, però ajustada, molt ajustada. Però això sona o feies tu en sa boca? No, això, bé, va a piles. Va a piles, té una tabó. Com tot lo bon aquesta vida, va a piles. Mira, tens un micro aquí, mira. Em toca qualque cosa? O no? Bueno, més o menys, no? No, està molt bé. Està molt bé. Sí. Bé, jo guardeix aquí, vale? Jo crec que te'n pots anar perquè... Això que havia de fer, i ja està. Està molt bé. Jo també volia veure això i ja me'n vaig. Això és periodisme! Periodisme extrem! No funciona, me caig en Déu, adéu! Bueno, anem cap a el sofà, Juanjo. Vinga, va. És que na Mar és impetuosa, ella és impetuosa. Té aquestes coses. Jo m'encanta. O sigui, que vares anar a Got Talent amb això, però com se te va acudir dur això? Perquè tu toques molts instruments, a part d'això, no? M'encantaria dir-te que se me va ocórrer a mi, però no. Va ser el programa que me va veure per internet tocar aquest instrument, jo pujava vídeos i hi ha com uns cazatalentos i me van escriure per anar al programa i la idea va ser seva. I te varen proposar anar a fer aquesta cosa amb aquest instrument, que torna a dir com se diu, això? Això és un otamatone. Na Paz Padilla va dir el otomano, ese. Massa bé t'ho va dir, perquè ella t'hagués pogut dir un sonotone, tranquil·lament, perquè té molt dur, això. Tranquil·lament. Te pareix que el posam per aquí? Sí, deixa'l aquí, perquè m'agrada que tingui certa presència. Oh, mira, el posam aquí, que se veurà més bé. Mira, posa'l aquí. Sí, aquí se veurà més bé. I després ja li tornarem a donar d'això. Bé, tu no ets aquí només perquè sàpigues tocar aquest bitxarraco, sinó perquè ets el primer balear en guanyar 2 Latin Grammys i tens 32 anys. I això, vull dir, normalment la gent que guanya aquests Grammys, no ho sé, crec que han de tenir com moltíssima experiència, viure a Miami i totes aquestes coses. I tu, al cap i la fi, vius a Lloseta. Bé, es passa a seguir. Era de Madrid passar a Miami, però la veritat és que som ambiciós, però no tant. Mallorquí sempre acaba tornant a Silla i ara era el meu moment. I clar, guanyar 2 Latin Grammys quan tens, com has dit, 32 anys, està molt bé, però també pot ser com que tu ja te quedes relaxat i tu ja dius, bé, jo ja he fet tot el que havia de fer. Però te dona per tant de guanyar 2 Latin Grammys, com per dir, ja me puc jubilar. Jo sempre demano per 4 2 bé, si me responen bé, si no, no, saps? Però és periodisme. És periodisme. Anant bé. Ha anat bé, està con el rojo, s'han donat el que havien de donar i encara segueixen, no? I tant com per jubilar-se no, però és vera que, bueno, te quedes tranquil. Te col·loca allà. Sí. Ja se te poden rifar un poc més els artistes, no? Així és. Però com va ser l'experiència d'anar allà i veure... Perquè això va ser fa un parell d'anys, no? Va ser el 2022 i la gala se va fer a Las Vegas. Exacte. Sí, aquí després xerrarem que tenim anècdotes de Las Vegas, que m'han contat. Dona per molt Las Vegas. Dona. El que passa a Las Vegas se queda en Las Vegas. Però supos que troba't allà enmig amb tota la gent superproduïda, jo m'imagino totes les cantants superproduïdes, Becky G, Rosalía, tot aquest tipus de gent que en principi és un poc llunyana, excepte la gent sense que has fet feina, no?
Jo, per exemple, el primer dia que me varen dir «Ei, aquesta cançó l'ha comprada en Sebastián Yatra», jo vaig dir «Qui?» O sigui, perquè vegis que... El nòvio de Aitana, això no ho sabies. No, però... Ho sé jo i tot. Però això fa més anys, abans d'anar a Aitana. I, clar, a mi tot aquest mundillo me pega molt en fora, o me pegava en fora, i el 2022 te trobes a Las Vegas, gires i tens Rosalía i tens d'aquest, i al final te relaciones, després surts de festa i coneixes amb Fito Páez i llegendes per tot. I t'ha impressionat més conèixer d'aquesta gent? Jo diria que... Que tu fossis fan, per exemple. Ara, és que he estat amb molta gent, però jo diria que en David Bisbal és un de... Home, és que és mític, en David Bisbal, i tu el vas conèixer de petitó. Sí. Que ja sabia quina música m'agradava. Jo arribava un moment de la gala Operació Triunfo que ma mare me deia a dormir. Exacte. I ja no podia veure qui se n'havia anat i qui no. Però és un superpersonatge, en David Bisbal. És increïble, i jo el tenc en el meu, probablement, top 1 artistes amb els que jo he fet feina. Però no li vas poder demanar el telèfon, no? Perquè el vas perdre en el mòbil aquest dia. Ah, sí, sí. Justament, tenies el telèfon d'en Bisbal, però vaig el perd. Clar, això va ser el dia dels mateixos Latin Grammys, va passar una cosa molt graciosa, i és que quan esperàvem que diguessin el guardó, tots teníem el mòbil damunt de la taula. Què va passar? Que van dir «Tacones rojos» i tots «Buah!» I vas a fer l'espeech, que el va fer en Yatra, jo no, però érem allà a l'escenari. Però tu estaves allà també. Jo era allà a l'escenari amb ells. I m'on vàrem anar, i per lo vist era el darrer premi d'aquesta gala, i els nostres mòbils van desaparèixer durant hores i hores. Però com que lo robó? Com fue eso? Sabeu que varen desmantelar aquest saló on se feia aquesta gala, i clar, la gent de la neteja va agafar aquest mòbil, se'ls va dur a no sé, confiscació, no sé què dir. Bueno, seguretat o el que sigui. I clar, jo vaig estar hores, però moltes hores, de que jo havia guanyat el meu primer Latin Grammy. I no li podries dir ningú? Família, amics, tothom deia... Vale, què ha passat, no? Juanjo ha guanyat, ho hem vist per YouTube, en directe, i què passa? No mos està dient res. I és que al cap de moltíssimes hores, quan nosaltres ja hauríem d'estar celebrant el segon Latin Grammy, nosaltres estàvem amb un ordenador, en l'aplicació Buscar, per anar per tot l'hotel de Las Vegas, a menys si trobàvem els nostres mòbils. Tot el glamour i lentejuela prendre pel sac. Tot, jo anava vestit així, amb la meva americana, tot, i corrent, suant, amb un portàtil. No va tenir cap... Tenim imatges, sí, que després veurem també el superelegant que anaves vestit. Però sí, ja m'imagino tothom cantant «El rayo de sol, el rayo de sol». I tothom li van cantar «Tu eres el de tacones rojos, me acuerdo de ti por tus cristalitos». Jo duia un americano amb un cristalitos vermells. I la veritat és que... Perquè tu t'agradaria estar en el puesto d'en Yatra? Hi ha vegades que sí. Perquè tu composes la cançó, no sé si intervens un poc en la lletra, música, lletra, composes en els artistes, però tu, que tens ànima de músic des que vas néixer, per lo que he llegit, pintura qualque vegada t'hagués agradat dir aquest Yatra, tio. Ja podria estar jo allà, me depil les celles i estic allà, saps? Sempre tens aquest pensament de, bueno, aquest Tacones Rojos, perquè ho canti ell, podria haver cantat jo i ja. Però saps que ells, al igual que jo tenen la funció de fer la música i fer la lletra i tal, ells tenen la funció de vendre un públic massiu, de tenir fans, d'aguantar tota la pressió, i hi ha moltes vegades que jo dic, mira, jo m'aquest... Que no ho aguantaria, que millor així, no? I a part també som una miqueta... No sé si m'acaba de convèncer a vegades moltes de les meves pròpies composicions, seran, òbviament, de reggaetons i tal. Jo sé que el Juanjo Montserrat, com a artista, segurament aquesta cançó no la cantaria. Mira, millor que la canti ell. De totes maneres, hi ha tercera temporada de La Reina del Flow. Si te diuen que participis, eso te da mucha plata, amigo. Tu digues que sí, perquè de casa Lloseta te pot comprar una mansió a Eivissa. Vull dir, pensa-t'ho, A poc a poc. Primer, jo vull disfrutar bé de Lloseta, dels cardenals i de tot. Sí, per favor. I després ja passarem... Sí, a més té un teatre fantàstic, que allà també pot fer les teves actuacions. Total. Crec que Naina Jagla, que és la nostra super DJ, te vol demanar unes cosetes, perquè la veig aquí superconcentrada i encara de malícia, Perquè a mi m'agrada molt, ja que són la DJ del programa, fer els jocs musicals. I sabem que tu has fet feina, has col·laborat amb tot el panorama musical del moment, però la meva pregunta és, quan coneixes les persones que has fet feina? Saps? Vull dir, coneixes tota la seva discografia?
Ara veurem. Fem un joquet curtet. Jo te posaré 3 temes, lo típic. 2 segonets, i has d'endevinar quin tema és, de qui és, i a veure què passa. A veure, doneu-me un segon. Estàs jo ja? Jo, xerrar, posar música tota l'hora. Ho has d'escoltar bé. Molt bé. Començam amb la primera. Vagabundo d'en Sebastián Yatra. I se sap el títol. Jo t'he dit que has dit na. No és aquesta. Exactament. Porta aplaudiments. La primera correcta. La gràcia d'aquesta cançó és que ell a casa seva a Miami me la va mostrar i va dir este na todavía me falta la letra, pero a lo mejor lo dejo así. I va ser tot un... Per veure, això li vaig sentir una entrevista, jo, que va dir no acabava d'encontrar, no sé què. Sí, aquí tiene que haber algo, pero a lo mejor lo dejo así. I li va anar bé, no? Sí, és cert que els DJs, quan la pinxen, baixen el volum, perquè la gent fa així, segur. Aina, només una cosa, t'interrompré. Tu això de Aitana i en Yatra ho sabies abans que ho sabia ningú, no? Que t'agrada un cotilleo, eh? I no van cridar pim-pam llum-bé, no existíem encara. Si en Sebastián veu aquest programa, que no... Que seguro que lo está viendo, ¿cómo no? Miren a este, pues claro. Sí que és cert que quan tot Espanya estava que encara no s'havia fet oficial, que tal, doncs, òbviament, jo ja ho sabia tot, i Aitana té una foto d'en Yatra i jo menjant un Burger King, o sigui... Perquè ella va fer una promo, a més d'una hamburguesa d'allà, no? Sí, bé, no, tots van fer promoció amb McDonald's. Amb McDonald's, era McDonald's. No mos paguen, eh? Següent, no mos paguen. No mos paguen. No mos paguen. Vinga, seguim. Sí que ho sabia, sí que ho sabia. Primera correcta. Anem per la segona? No l'hem sentida, Cari, aquest Nadal, eh? El burrito sabanero. Oh, boníssima. Oi, el burrito sabanero. Ui, no. Oi. Tot el Nadal amb el burrito. Tot el Nadal. Tot el Nadal amb el burrito. Escolta, en Bisbal, tu tens una anècdota amb en Bisbal molt bona, no? Sí. Bé, en deu tenir moltes, perquè en Bisbal dona per molts. Com està la màquina, la primera de tot? És un terremoto total, i sé que, bé, quan el vaig conèixer per primera vegada no va dir les màquines, però va ser en plan, què passa aquí? Però ho sentia. Era com, quan arriba, bueno. I sí, l'anècdota és que li vàrem ensenyar una petita maqueta de la cançó Tengo roto el corazón. Mos havien dit... Quina és aquesta, que jo no ho sé? Tengo roto el corazón. No és dels seus grans hits, s'ha de dir, però jo estic ben orgullós d'aquesta, la veritat és que m'agrada molt. I ens van dir, bueno, tenéis la mañana para hacer un trocito y a las 3 viene David y le tenéis que enseñar lo que habréis hecho y a ver si le gusta. I clar, mira, aquesta, l'estem sentint ara. Li vam ensenyar la cançó i jo estava cara, però a la paret. Jo no volia saber res, no volia mirar ningú, no volia... Ai, que nervis. Un nervis tremendos de mostrar-li a un ídolo teu una cançó on cantes tu, jo imitant-lo una miqueta a ell, perquè ell digui, sí, jo me veo. I clar, quan va acabar la cançó, el van mirar tots i ell va dir, ¿nos la podéis volver a... ¿Me la ponéis otra vez? I nosaltres, bueno, podria ser bo, podria ser dolent, però la vol escoltar un altre pic. I la van posar per segona vegada, i aquí ell estava com així, no? Mirant la pantalla. Perquè no l'imitaves del tot bé, Ventura. No ho sé, jo crec que sí. Fem un parell de frases, que jo te faré ara com a l'Herboto. I fan... Silencio! Ja està, amb això ja no me sé més de cançó. Però el silencio ho tenc. Molt bé, això, home, que m'agrada, això. Sí. Bueno, va escoltar la cançó 4 vegades i cada vegada la seva reacció anaven a més, fins que ja ell va acabar. El vaig mirar un moment, ja la 4ª vegada me gir i el tenia darrere jo fent així. Bueno, si ja se posava la mà era total. No, però ell ja anava fent així, no? És el més a prop que jo he estat de veure Michael Jackson davant meu, Michael Jackson espanyol. Home, ara se t'aparella amb Michael Jackson i mos cagant tots, eh? Jo caic en terra, però ja me l'imagino, ell així ja... Espectacular, o sigui, jo puc dir que m'ha perreat en Bisbal. Buah! Sí, no hi havia una altra banda que ho va fer darrere meu i així... I te va perrear i tot. Increïble. Veus, no, això no arribarem. Ja ho has viscut tot. Ara ja... Estimats, tinc una tercera. Que encara queden cançons. És que vos heu despistat, però encara no ha acabat el concurs. Ja, Aina, perdona, però és que en Bisbal és un personatge. És un personatge que dona per molt. Com tercera i darrera, atentos.
Ui, aquí m'heu agafat, Ja he fet feina amb aquest artista? Correcte. Ah, Dios. Anem per parar un poc més? Mem, sí, per què? No sé ni qui està cantant. Que li quaque... Pot parar un poc més, Aina, ets una xunga. Bé, vale. Ah, No tinc ni idea de qui és. és un al·lot que és de la terra nostra, a propet, pot ser? Ah, vale, ja sé per on vas. Qui és? Ja sé, és en Relsby. En Relsby. I'm pretty girl. No la vaig arribar a tocar mai, vaig estar un cert temps amb ell de gira, però després ja no, i clar, aquesta no estava en el repertori. L'has de conèixer més, i Home, si no estava en el repertori. Perquè no havia sortit encara. Ah, punyeta. Nova i calla. Però tu te'n vas anar de gira amb ell? Sí, jo vaig estar 3 anys com a guitarrista seu. Ah, Per tot Espanya, Latinoamèrica, Estats Units... No, i molt bé, m'ho vam passar molt bé. Hi va haver el Covid per mig. tu en resum, tu t'en dut la millor. Perquè elles es que ha d'estar allà, que si fans, que si això, que si allò, i tu acabes, te'n vas a fer la teva hamburguesa i a jeure. Sí, no, és vera que tota aquesta gira va ser... Què passa, bro? Ei, però bueno. Sé que t'hi saluden com un reggaetonero. Hombre, Però posa't més cap aquí que Però t'he què passa, mi pan? Sí, mi pan. Ah, sí. Paso, parce, què pasó, mi parce? Paso. Sau. Què pasó, pues? Bé, tu? Hòstia, jo avui volia venir positiu, perquè... Ai, deixa'm que rigui. No, a mi en Juanjo és un tio que me cau bé. Sí, hi ha molta gent que te cau bé, però els ja has donat d'estrelades igual, En eh? Juanjo me cau bé. Bien. Ets un mite, coño. un mite. Aquí, mira, podríem fer una brutolla, un Grammy, un altre Grammy. És un tio de prestigi. Però a mi no m'entra dins el cap que un tio com tu, assenyat, li pugui agradar el reggaeton. Jo avui he fet una... I que faci reggaeton. Jo avui vull que escolteu una cosa. DJ Jagla, per favor, estàs preparada? Jo sí. I del play, per favor. Mami, si tú me calientas y me prende como un horno, puedo convertirme fácil en tu estrellita porno. Verte de espalda sin ropa, para la cola y me trastorno. Tu novio te la envío. Així, no? Sin hablar te voy a robar para allá. Du to no. Jo no enter gaire, No, perquè unos cuernos i sin ropa entes. Primer de tot, això és una marca de la casa de reggaeton. Que no s'entén res. Com a robagar, com si mengen moldes i va robagant. Espera un segon. Cantes. Preparat tothom. Jo ara procediré a llegir, m'agradaria que me pinxàssiu, i te llegiré amb una dicció correcta, mallorquina en castellà, el que han Però ho dit. feu sense tapar-te la cara, que està molt bé, que primer plano, m'agrada molt. Així està molt bé. Mami, si tú me calientas y me prendes como un horno, puedes convertirme fácil en tu estrellita porno. Verte la espalda sin ropa, paras la cola y me trastorno. Tu novio te lo envío con 2 cuernos de adorno. Molt bé. Molt bé. I després mos ficam amb en Tomeu Penya perquè du el dimoni de dins. Per favor, en Tomeu Penya va ser el que va saber fer un reggaeton fi i a la mallorquina. En el fons, el reggaeton ben fet és el mallorquí. Jo tinc un altre dubte existencial. Primer, No ho entès en això de reggaeton ben fet des del mallorquí. Va, perquè és d'en Tomeu Penya, amb les seves cotxineretes ben duites. Ah, vale, però rima reggaeton no, vale, si no ho entenia. El que és el concepte de lletra cotxinanga. Perquè després va començar a derivar i va entrar dins... En Juanjo ho sap reconduir, no?, la seva manera. Va, veure, jo voldria veure una cosa. Aquestes imatges, pinxeu-me aquesta fotografia de genteta, si pot ser, perquè és necessari vestir-se com una persona que va a la Fira del Ram, per no parlar-te com un autèntic delinqüent. Tu, quan vas a gravar amb aquesta gent, t'assegures de on deixes la cartera i el mòbil. Aquesta gent m'ho prendrà. Home, aquest vestit que duen valen una pasta, més a més, no te pensis. Tu has vist això? Però això ho fan perquè sàpiguen que són reggaetoneros, no? Flow callejero elegante. Claro. No t'oblic. No, jo vaig de la meva manera, ells que facin la seva, jo aquí no vull saber res. Clar, però és que en això anava. Mira, a mi m'agrada molt de la música en català, a part de la qualitat i de les noves fornades i de les que no són tan noves. Mira això, mira gent contrata.
Mira aquí, en Juanjo em va recollir el Grammy. Clar, que te reconeixien. Xulo. Mira en Joan i en Pau, que els m'abarrinaria tots dos. Vinga! Sí, clar que sí. I en Tomeu. En Tomeu, superelegant. No em porta anar vestit de xandall, en cadenes d'or. Mira. Sí, perquè si el xandall val 500 euros, ja te dona un rotlló de bon reggaetonero. En Juanjo vull anar vestit per 60 o 70, més les sabates, que sí que són un poc així de bro, però no... Sí, no... No te I se pot fiquis guanyar un amb Grammy ell. igual. Mira, duc la mateixa cadeneta en la que vaig guanyar el Grammy. Clar, se queden... Escolta, i tu notes diferència entre un reggaeton que guanya el Grammy i un reggaeton que les pistes? Vull dir, que dius, aquest és més bo i aquest és més xerec. No, això... Tot me sona igual, perdona, però... Jo sempre ho veig que és una mescla entre sort i la popularitat de l'artista en aquell moment, o els algoritmes de TikTok fan el que volen. Ah, clar. I s'adona que, mira, aquesta cançó ha estat un hit i aquesta altra, que sona exactament igual, no. Tu no necessites algoritme ni necessites res, perquè tenc... No, però sí, no perquè... Sí, també, però perquè principalment, mira, tenc un missatge per tu, hay una carta para ti, play. Ja el coneixia, el Juanjo. Bé, molt no, però havien gravat una cançó junts, aquella que diu «Jo t'estiu». I el tio m'havia caigut molt bé perquè el vaig trobar un bon músic i sobretot guapo. Guapo, sí. I jovenet, figurat. I després, no sé, la coincidència que mos van trobar a Las Vegas. Aquí. Bueno, una coincidència d'aquestes que sol passar una vegada en la vida. I clar, quan van saber què era, mos van topar de matí a l'Hotel Flamingo. Per cert, el primer hotel que se va fer a Las Vegas. Vàrem berenar junts, vàrem fer una volta junts, i bé, des de llavors sempre, bueno, jo sempre he seguit tot el que fa, i promet. També li dic, si qualque dia el veig, li diré que si vol comptar amb jo per qualque cançó o tal, que m'ho digui. Bé, me cau bastant bé. Resultat, morenet i... Molt bé. Salut. Alerta que ets una passa que te vulgui donar dues besades prop dels morros, eh? No. En Tomeu no acaba la pila mai, eh? O sigui... No, i el que contava ell, que va ser pura casualitat, que quan jo era aquell cap de setmana, bé, aquella setmaneta de Latin Grammys, ell també era allà, a Las Vegas. I el primer que vaig fer... Va ser això. Mira, home, has vist? Això és el somni de tota persona mallorquina de bé. Una foto a Las Vegas amb el fucking boss. Però una cosa... El casino de César Palace, de la pel·lícula d'Ocean's 11 i tot això darrere. Això, el primer mallorquí en tenir 2 Latin Grammys i el primer mallorquí... En du capella elegantment. Un moment, jo li vull demanar una cosa, Àngel. Diu en Tomeu que va anar a fer una volta. Quina volta se fa a Las Vegas? Que vas a veure hotels? No, Las Vegas és enorme. Realment vàrem fer 4 carrers, però 4 carrers són... Sí, però vull dir... passes. I vàrem anar per aquí, per Boulevard aquest principal, me van fer la foto i vàrem berenar. Crec recordar que ell va intentar menys si li feien un pa amb oli. I el més principal són pancakes en sirope de... Home, clar, que són les guarrades que berenen, clar. I de fixa't, si li va fer il·lusió, i això és verídic, després de fer-vos la foto, el tio des de Las Vegas me la va enviar tot content perquè el va cridar per trobar i li va fer una il·lusió de mort. I no només això, sinó que teniu aquesta cançó, en vol fer una altra, però anem a escoltar la cançó. Això vol dir escoltar jo. Mira, Dali, t'estiu perquè és un gran tema. Mira. És un poc illes dins un riu. Sí, ja t'ho anava a dir, jo. S'inici és un poc illes dins un riu. Era l'any 72, mos volíem menjar el món, bicicleta i banyador, finalment tu i jo. Era l'any 2019, Tinder, bolos, gent renou, Palma no m'omplia molt, però amb tu canvia tot, tan present. Ara aquesta com en Bisbal molaria.
No, aquesta cantada com en Bisbal. Jo volia canviar tu. Jo vull fer una cosa amb tu. Sí? Mem, tenim una guitarra per aquí, una guitarra. Un programasso, mira això, tenim guitarra, tenim guitarra. de micro, gràcies. Amb aquesta guitarra se va fer, per exemple, Tacones Rojos, o sigui que no... Amb aquesta mateixa? Amb aquesta Mítica. Mira, Hem dit aquí, de... Sí, exacte. Me farem fora per no emprenyar-te. Jo, que ja som un tio d'èxit, he iniciat una carrera musical. Això ho diu ell, bona la meva càmera, això ho diu ell. Anna Maria Hein. He cantat davant 1.500 persones illes dins un riu amb en Pau Franques Auditori i jo crec que en Tomeu, que sé que mos veu cada vespre, ara tu i jo li podríem cantar illes dins un riu i així faria estrèbol. Vinga. Espera. Un, dos, tres. M'enveies el públic. Però ritme, és possible. Nina, quan et vaig conèixer canviat Tu tot. també pots cantar, no? Vaig venir cap a tu a lo meu millor, ben suau dins jo. Era un sentiment nou. Vinga. Tu me fas coses que jo no sé explicar. Aferra molt fort que no sé mal, cada cop amb el cor és un sentiment nou. Ai, Tomeu. L'amor té recet i demana dedicació. L'amor que sentim no necessita conversar, fem pegat l'amor l'un a l'altre. L'amor l'un a l'altre. Ara som jumbat, illes dins un riu, això és el que som. Ningú més enmig, com pot ser millor? Vine lluny amb mi, a un altre món. Si estem plegats, no te'n porres. Ja, jo crec que ja està bé i una força. No, jo crec que ja està bé. Molt bé. Que ni m'ha pogut ser pressió i... Yo,